I al tip d'aquesta setmana parlarem de la festa final de temporada dels esports d'equip. La festa de final de temporada dels esports d'equip del CEP és una de les dates més esperades del calendari anual. Un esdeveniment on es troben els millors equips classificats de totes les modalitats i categories. Aquesta festa es divideix en dos grans esdeveniments, les jornades de cloenda i les fases finals. Les jornades de cloenda tenen un caire lúdico festiu i participen, per un costat, els millors equips classificats de la segona fase de Lliga de les categories pre-Benjamí fins a pre-Alaví. I per l'altre costat, els equips de les categories Alaví fins a Lliga Jove que s'han quedat a les portes de les fases finals. Un fet característic d'aquestes jornades és que abans de l'inici del partit es celebra l'entrega de medalles i copa entre els equips com a símbol d'esportivitat i en reconeixement d'una gran temporada independentment de quin sigui el resultat final. Per un altre costat, a les fases finals hi participen els millors equips de la segona fase de les categories Alaví fins a Lliga Jove, la competició amb més nivell del CEP i estructura de quadre final amb eliminatòria directa. Els equips campions reben la Copa del Campionat Escolar de Barcelona. Aquests dos grans esdeveniments s'estan celebrant des de dissabte 25 de maig fins al proper dissabte 15 de juny en diverses instal·lacions de la nostra ciutat. A continuació, t'expliquem el funcionament de la Lliga per aconseguir arribar a les jornades de cloenda o a les fases finals. 1. Participa a la primera fase. En la primera fase de competició, celebrada d'octubre a desembre, es confeccionen grups seguint el criteri de nivell determinat pels responsables de les entitats. També es valora el número de plantilla, important per quadrar les pistes i el dia de joc. 2. Participa a la segona fase. En funció dels resultats de la primera fase, es formen els nous grups afavorint la igualtat de nivells entre els diferents equips. Aquesta fase es celebra de gener a maig. I 3. Classificació. Un cop finalitzada la segona fase, en funció dels resultats i categories, uns equips es classifiquen per les fases finals, uns altres per les jornades de cloenda i els conjunts que no han aconseguit el resultat mínim finalitzen aquí la seva temporada. També queden exclosos de participar en les fases finals i jornades de cloenda els equips fora de competició, tots aquells amb dos o més participants més grans de l'edat permesa. Molta sort a tots i totes i que tingueu una molt bona cloenda!